Osito and Company tenim el Cesc Escolar. No sé com definir... Esportista. Sí. Esportista, no? Sí. Tu diries? Moltes coses, però sí, perfectament. Explica'ns una mica què fas, què has estat fent, com et podem conèixer. A veure, per on començo? Jo era professor de fitness a gimnasos a Barcelona i professor DIR, no? Sí, a DIRS, a Metropolitan, bueno, a l'esport. I paral·lelament vaig estar de professor de grau superior, de condicionament físic i batxillerat i també petits. Doncs això, no? Educant i ensenyant el tema, la importància del fitness, com també tu preparar-te per donar classes, etc. No? A adolescents, a majors i a nens petits. I ja portava 3 anys i necessitava un canvi, necessitava evolucionar, i el destí va ser Operación Triunfo 2020, que van apostar per mi, una aposta que no era coneguda, que sí que estava format, i bueno, va ser unes entrevistes que vam fer amb les directores, amb la Noemi Galera, amb la Vero, i bueno, van apostar per mi. El 2020 va sortir el programa d'OT, i bueno, les meves classes de fitness les feia com una mica diferents a la resta, no? La Magalí, el Gotzon, tots aquests que feien una miqueta més militar, més així com més estàtic, i llavors jo ho feia totalment molt divertit amb la música, amb activitats dirigides, classes de força, de cardio, de flexibilitat de tot tipus. Abro, subo, mira, crunch hacia arriba. Cagando leches, me siento, ya. 4, 3, con la música. ¡Au! ¿Cuántas? 2. ¿Cuántas? 1. A tomar por... I bueno, va funcionar molt bé, va venir la pandèmia i Televisió Espanyola va confiar en mi per fer el primer programa d'Espanya d'entrenament a la tele de Muévete en Casa, no? Que era un gimnàs virtual de dilluns a divendres, mitja horeta cada dia, i bueno, va ser per mi un regal, no? Poder ajudar en aquella situació tan complicada a tanta gent. Amb això, no? Adquirir el tema de la importància de la força, del cardio i de la flexibilitat. Això es va parar i allà va néixer el meu objectiu, el meu somni, que és transmetre a través de la televisió la importància de la preparació física, mental, alimentació, amb l'objectiu de crear un nou programa, no? Amb el Fitness, on jo estava al sofà entrevistant a diferents persones conegudes, potents, on després entrenava. I la gràcia d'aquest programa és que entrenava tant a una monja, a Sor Lucía Caram, fent body combat, a la Samantha Villar, o al Gerard Romero, o al Miqui Núñez, gent que poder sí que ha fet entrenament o que no ha fet mai entrenament, i es veia així la gent, l'espectador, sentia identificat. Sí, personatges molt diferents, Exacte, és un mix, un popurri, cuiners, el Raül Abalam, etc. Al final no va sortir, però van sortir nous projectes, vaig treure el meu llibre, una aplicació meva d'entrenament, treballant per les xarxes socials, amb patrocinadors, marques potents, i fa res vinc d'una nova experiència increïble que ha sigut com el meu primer reality. Jo mai havia volgut no mai havia tingut la idea de participar en un reality perquè no em van molt els valors de realities, però en aquest cas sí que era un programa blanc del qual era supervivència pura i dura extrema i neta, no? Sense un rerefons morbós. I bueno, vinc de viure l'experiència més dura, més èpica i heavy de la meva vida, que és això, El Conquistador, que bueno, ha sigut unes setmanes de gravacions increïbles que posant al límit el teu cos i la teva ment amb tots els sentits. Tema de supervivència sense menjar, sense beure, sense poder estar dormint, sense... Bueno, les necessitats bàsiques que tenim aquí, doncs allà no hi eren. Parlarem més d'aquest programa. Sé que no ens pots fer tampoc molts spoilers, però en parlarem més. Però comencem des del principi. Ara jo crec que ja tot aquell que no et coneix ja sap més o menys qui ets. I segur que molta gent, sobretot, ja et coneix per això, per Operació Triunfo, pels programes que has fet. Operació Triunfo. Com va ser la resposta del... Bueno, va ser molt guai, va ser brutal, perquè la gent ho va començar a fer a casa. Just abans de la pandèmia, la gent, inclús Argentina, Espanya, feien les classes que feia OT, les feia a casa. I llavors, just, pum, ve la pandèmia. Per mi la pandèmia va ser una oportunitat, no dic que va ser una sort per mi, perquè ha sigut una gran putada per moltíssima gent, hi ha hagut moltíssimes morts, els meus pares són metges els dos i se'ls van morir molts pacients, però per mi va ser com una oportunitat d'ajudar a molta gent que porta molts i molts anys, i per desgràcia encara hi ha gent a casa al sofà que no es mou, que no fa res, no surt de casa. Muévete. Choca, corre.
I bueno, es va enganxar molta gent i per mi va ser un regal cada dia rebre milions de missatges dient-me gràcies, mai havia fet res, de totes les edats, tant petits com pares, com adolescents, com esportistes d'èlit, com gent gran. Va ser, per mi ha sigut, si jo havia estat setmanes plorant quasi cada nit, ja prou, no vull rebre ni un missatge més de gratitud perquè no puc més, o sigui, no puc més. I això em va donar com les ganes i la motivació d'això, no? D'entrar al món televisiu, que per desgràcia a la tele no hi ha hagut un referent. L'última era Eva Nassarre, que no havíem ni nascut, crec que nosaltres dos, que era una noia supercrac que va començar a Televisió Espanyola també fent l'aeròbic que es feia abans, però no hi ha hagut res més després d'això. I a mi em feia ràbia, no? Que no pot ser que a tot el món, a Estats Units, a Europa, hi ha a tots els països canals d'entrenament que poses a la tele i tens, i a Espanya no ha existit mai això. Sí que a YouTube, Instagram, tens milions d'entrenadors, però a la tele mai ningú, públicament. I llavors va ser l'oportunitat aquesta del Covid, no? Que Televisió Espanyola va dir, ostres, ens agraden les teves classes, crec que podeu fer un programa. I em van dir, crees que puedes crear un programa? I vaig dir, claríssimament. I vaig dissenyar això, el Muévete en casa. Parlaves una mica de com cuides tu les xarxes socials. Tu les cuides molt, t'agrada Instagram en aquest sentit. Sí, ja m'agradava abans i ara, doncs, bueno, al final també et dediques a això i encara li dones més importància i li dones un valor també a això, no? Intentar transmetre coses positives, salut, tot el que puc. No tinc el temps que m'agradaria perquè, clar, combinar això amb televisió i amb 1000 altres coses és complicat. Però, bueno, a poc a poc anar pujant. Tinc la teva primera foto que vas pujar a l'Instagram, que és aquesta, no sé si et sonava. Ostres! 10 anys, Hola! Mira, de fet, aquesta foto reflecteix on he arribat, que són els companys del gimnàs, del DIR, Avinguda Madrid, que anàvem a entrenar, sortíem a córrer, anàvem a fer body pumps, sortíem a córrer, fèiem totes les classes dirigides, i gràcies a aquest temps vaig aprendre jo com a alumne, no? Era un motivat, jo m'anava a les classes i els animava, memoritzava les classes, li deia, t'estàs equivocant, tio? El tècnic la liava i l'ajudava, a vegades em miraven, sí? I l'ajudava, jo no havia estudiat res, i em motivava, sí, quins records, tio. El gin team, ens dèiem, gin tònic. Evidentment, hi havia molt d'esport, però després anàvem a celebrar amb gin tònics. Sí. I, clar, és la primera, des de llavors, quan la comences a cuidar tu les xarxes com a tal? Va ser quan vaig començar a descobrir l'Instagram, jo no desconeixia la plataforma i, bueno, va ser anar penjant cosetes, fotos, després, mica en mica, vaig anar penjant més fotos meves, de viatges o de, jo què sé, en banyadors, llavors vaig fer alguna campanya d'alguna de banyadors, m'enviaven banyadors, feia fotos, però bueno, i res, m'agradava, alguns familiars, amics, em deien, però què fas, deixa ja de perdre tant temps. Tothom ens ha passat deixa de perdre temps, tal, que realment el perdia, perquè al final si no et dediques a això i estàs hores i hores a Instagram veient tal, t'està menjant, a mi, i a tu també segurament se'ns menja i és algo tòxic, però que al final és la nostra feina. I dius, vale. Però clar, en aquell moment, bueno, gràcies a això, podem acostumat, els meus amics o familiars no podrien fer el que faig jo, estar tot el dia controlant, tal, post, stories, tal, publicacions, feeds, tal, no sé què, briefings, però gràcies a això estava una mica acostumat. Bueno, no he tingut un canvi molt... Al final m'ha agradat, no? Sí que és veritat que amb l'UDOT va ser molt heavy, vaig pujar... En una setmana vaig pujar de 7.000 seguidors que tenia a 60.000 i després a poc anava pujant i sí que allò va ser heavy perquè dius, hòstia, tinc com una responsabilitat, una pressió, no podia dormir, em vaig haver de medicar, però bueno, tot això és un procés que vas assimilant. A nivell psicològic, com es porta tot això? Clar, és que és molt heavy perquè, clar, és que va ser tot molt de cop, perquè em van presentar a OT un 9 de gener, crec que va ser, i el 12 ja començava el programa, el 14 feia la meva primera classe i tot va ser tan ràpid que era com... A més, jo sóc molt nerviós, ja em veus, no paro, i al dormir també, si estic molt cansat a les classes ja em passava. Havia arribat a fer 12 o 11 classes al dia, arribava destrossat. Clar, no són hores, són classes. I no podia dormir del cansament que portava. Em passava alguna cosa similar, que arribava de les gales d'OT i el cap em feia... Mai m'havia passat. Això passa I llavors, bueno, m'havia de prendre alguna pastilla així forta per poder descansar i, bueno, a poc a poc. Clar, perquè deu xocar molt, al final tampoc tu esperes que d'un dia per l'altre sigui... A més, al final ets professor de fitness, clar, que no ets el protagonisme, no ets ningú conegut, són els triomfitos, els professors de cant... I bueno, sí, va ser un bombazo, i pel carrer, la gent, tal, hòstia, flipes. Però bueno, molt bé, ho he portat sempre molt bé. Jo me'n recordo quan
quan vaig anar a gravar el programa que em repetia a l'AVE. Primer vaig anar amb cotxe perquè estava tot tancat, era tot fantasma. Vaig haver d'anar amb cotxe de Barcelona a Madrid a gravar el Movete en casa i em deia a mi mateix, no canvis mai, sigues tu mateix, i de fet això m'ho he repetit ara, quan he vingut del Conquistador, del programa nou de Televisió Espanyola, que l'important és confiar en tu i sempre ser no mai confiar en la teva essència. I això, gràcies a això, mira, m'ha anat molt bé i sempre m'he repetit en moments importants professionals i personals, sempre em repeteixo això, no? Sigues tu mateix i confia en tu. Parla'ns una mica del Conquistador, es diu, el Conquistador. Conquistador del Caribe. Sona molt bé. Ojo, Sona molt bé. Molt bé, però si estàs allà dins ja et dic jo que... Surt al setembre. Sí. Bueno, és segur, Ara sortirà a mitjans de setembre, segurament, a inici de curs, no és del tot segur, però sí. Què ens pots explicar? Perquè ja ens has dit, és una experiència extrema, absolutament extrema. Sí. Però no sé si pots alguna anècdota, abans em deies coses que no vull dir ara, justament per això, perquè no vull fer cap spoiler, i tots els que ens esteu veient això, segur que us veureu al programa, més usual. Fliparan. O sigui, has de pensar que vas a un lloc hostil, una sensació que mai has viscut, perquè mai t'has vist en una situació així, per molt que hagis entrenat, per molt que hagis fet les proves que es puguin fer allà, per molt que tal, mai saps com reaccionaràs al cap de no sé quants dies sense menjar, relacionant-te amb una família, un equip que crees de nou, que no coneixes a ningú, que ja fan equips d'amics de tot Espanya, no? I bueno, és algo únic i jo crec que és de les... No, jo crec que són el que he patit més a la meva vida, però he patit és un equilibri brutal de físic i mental. O sigui, te n'adones de la força mental que és. Llavors, al final, guanya això. Jo crec que guanya el que aconsegueix tenir una bona cohesió d'equip i també una bona salut mental. I és molt guai perquè últimament, aquests últims anys, s'està donant molta potència a nivell de salut, la importància d'aquesta salut mental, ja a nivell de xarxes, a nivell de hate, a nivell de vida, i es veurà realment la importància que li donem a la supervivència i també, evidentment, una mínima preparació física. M'agradaria molt parlar amb tu de tema alimentació, de tema físic, però és que no ens donarà temps. Llavors, hem de coincidir un altre dia i ja en parlem, fem un altre programa i el centrem més ja en tema físic, en què ens pots proposar i en què... Inclús podem fer algun entreno junts, podem fer una preparació, algun challenge divertit... Veus, jo ara que estic començant a tornar a entrenar després de la velada no m'aniria malament. Però vull que m'expliquis, sobretot per acabar una mica, què és el que faràs a partir d'ara, perquè has tornat ara del programa, però no sabem bé... Doncs ara, això, centrar-me amb el meu, a part de possibles nous programes que puguin haver-hi, que poder estem gestant, ja estem preparant, ara inicio una nova etapa personal, que m'estic fent una reforma de la nova casa que m'he pogut comprar, i és una nova casa no només de viure, sinó de creació de contingut i de treball, no? És la meva empresa també, i allà començo un Muévete en Casa 2, un Muévete en mi casa, que és el que feia a la televisió, seguir-ho a casa meva, gravació tirar endavant la meva aplicació, però més profunda, amb convidats especials, que vindran a entrar amb mi, bastant coneguts, i bueno, és això, és tornar a fer un contingut diari per tota la gent d'Espanya i que vulgui apuntar-se a tot el món, amb entrenaments de tot tipus divertits per totes les edats, i fent tallers exclusius, presencials, per exemple, amb sinergies d'influencers, streamers, amb nutricionistes, amb psicòlegs, i crear una comunitat xula. Doncs això, a partir del setembre, octubre, novembre, a la que tingui reformat ja el pis, pugui engegar-ho. Les reformes són pesades. Sí, porto des del gener. Però bueno, valdrà la pena. César Escolà, a l'Expulsito en Company, espero que us hagi encantat, espero que estigueu molt atents a aquest programa que sortirà tant a Televisió Espanyola com a tot el que ve per xarxes socials i a l'app. Així que res més, moltes gràcies per haver vingut, sobretot. A vosaltres. Espero que t'ho hagis passat bé. Molt bé. Farem un altre programa ja parlant més tema físics i tal, així que si ens voleu dir qualsevol cosa, voleu proposar preguntes que li pugui fer pel pròxim programa, feu-ho per xarxes socials. Una abraçada, Expulsito en Company. Tornem aviat. Ciao.